Doncs ara sí, arrenquem. Sortim de l'hotel d'Eslovènia, aquí molt a prop de Bled, la població mundialment coneguda per l'illa que té al mig d'un llac, dintre de la ciutat, molt, molt maco. La veritat és que és una imatge de postal molt xula. Ahir vam sopar a dalt al castell, a més, amb vistes al llac. I avui tornem a canviar de país. Ara ja tornem cap a Itàlia. Avui tenim un trajecte d'uns 260 quilòmetres fins a les Dolomites. I allí, per primer cop, ens quedarem al mateix hotel 3 dies seguits i els 2 dies següents farem rutes per allí. Seguim! Coneixem molta gent, tot el dia rodejat. Doncs molt bé, ja portem 100 quilòmetres de ruta, portem 2 hores dalt de la moto, hem fet tram per vies ràpides, per autopistes, per carreteres principals, i ara ja fa estona que estem a Itàlia. De fet, als pocs quilòmetres de sortir de l'hotel ja hem creuat la frontera. Expectatives grans i tota la pressió. Qui en algun moment no s'ha sentit un impostor? I com que tot és incert, ja res no dura gens. Amor, feina o pis de per vida, això ja no existeix. Molt bé, paradeta per prendre una cervesa o, com diuen aquí a Itàlia, una birra. I ara ens toca un port que fa molt bona pinta. La sobreexposició. De seguida hem pujat a molta alçada perquè és un port que puja molt vertical. Ara estem a 1.230 metres. Fa no res estem a... què? A 700? La sobreexposició i estímuls tot arreu. Qui no ha volgut apagar? Quin bosc més maco! Està sobrevalorat. Tenir opinió. I a més no passen massa vehicles. Pràcticament estem sols. El pitjor que hi ha. Uau, és una passada això. Quan estem a 1.500 metres d'alçada. Qui no ha sentit l'impuls de fotre'ls un gran cop de puny? I amics d'aquest merder intentem descobrir motius per seguir volent llevar-nos cada matí. Tenim un problema, se'ns acaba de complicar el traçat. El camí marca per aquí, però ens diuen que Estrada Chuisa al quilòmetre 9 més 100 per Frana. La sobreexposició i Aquest camí no el teníem previst, però també és preciós. Estem intentant buscar una ruta alternativa que ens torni a portar al traçat original,
ja que hem trobat una carretera tallada i això segurament ens farà que tinguem que anul·lar el restaurant que havíem reservat i haurem de buscar-nos la vida per poder dinar. Llàstima perquè jo ja tenia gana. Mira, pues ja hem trobat un lloc per dinar. Motius per seguir volant, llevar-nos cada matí. It's 4 a.m. I can't turn my head off. Molt bé, doncs sortim de dinar d'aquesta casa tan xula que hem trobat aquí al mig del bosc Turns out people lie. i ara ens hem posat els tratges de pluja perquè de fet està plovent una estoneta, però sobretot perquè el cel, mireu cap allà on anem, s'està posant xungo. Just need time. Snapping 1, 2. Where are you? You're still in my heart. Doncs sí, al final ens ha enxampat la pluja. Ara comença a ploure fort. Estem intentant recuperar la traçada bona del track, que ens hem tingut que desviar per culpa d'una esllavissada. I ara, just acabat de dinar, ens ha agafat aquest aiguat. I ara és paciència, xino-xano, amb tranquil·litat, no cometre errors, no caure, So I'm snapping 1, 2. intentar arribar sense pressa tot l'abans possible a l'hotel. Però crec que encara ens queda una bona estona. 'Cause I might snap. Uau! 'Cause I might snap. Per on estem? Quina passada! And if one more person says you should get over it, Estem arribant al nostre destí. might stop talking. Estem a 2.120 metres d'alçada. Snap. Oh, I might stop talking to people. Serà el nostre quartel general durant els pròxims 3 dies per visitar 2. les Dolomites Where are you? i des d'on farem rutes circulars. Where are you? Where are you? You're still in my heart. Still in my heart. 3, 4. Don't need you here anymore. Need you here anymore. 'Cause you might stay. Let's stop. 'Cause I might stay. Quina passada d'hotel, espectacular. Estem al mig de les Dolomites, 15 minuts de Cortina d'Ampezzo i això és brutal. Aquest és un hotel supertupós i petitó, però molt xulo. So I'm snapping 1, 2. Where are you? You're still in my heart. Snapping 3, 4. Don't need you here anymore. Get out of my heart. 'Cause I might snap. 'Cause I might snap. And if one more person says you should get over it, oh, I might stop talking to people before I snap, snap, snap. Oh, I might stop talking to people before I snap. Snapping 1, 2. Where are you? Where are you? You're still in my heart. Still in my heart. 3, 4. Don't need you here anymore. Need you here anymore. 'Cause you might stay. Molt bon dia, riders! Què tal? Som al dia 6 de la ruta del Tirol. Mireu on som, estem al vell mig de les Dolomites. Això és espectacular.
Ens hem quedat a dormir en un hotel molt xulo, molt maco. Avui ens passarem 2 nits més aquí. Mireu on estem, rodejats d'estacions d'esquí, rodejats de muntanya. És brutal. A mi me n'havien parlat molt de les Dolomites, però vaja, la realitat ha superat l'expectativa que tenia. I avui toca una ruta circular, però fins ara hem anat les 15 motos, i avui hem quedat que aniríem cada un per lliure. Faríem petits grupets i aniríem per lliure. Això és una passada. Estem a les Dolomites, estem a la ruta del Tirol del BMW Motorrad Club Catalunya. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of... Als Alps italians continua la recerca de desapareguts a la glacera de la Marmolada. Després de l'esllavissada de diumenge, recordem-ho, va causar 7 morts. Però els equips de rescats encara treballen amb drons, amb helicòpters, perquè trepitjar la zona és massa perillós per la inestabilitat del gel. Un cas que demostra que l'escalfament global posa en risc les glaceres. TV3 ha desplaçat un equip propi fins a la zona. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. Hola, què tal? Tenim aquí darrere a la gent de TV3 que estan fent la notícia pel Notícies Migdia del Toni Cruanyes. No, avui és Toni Cruanyes, no? I des d'aquí arribeu a veure alguna cosa? Bueno, nosaltres tenim un teleobjectiu molt potent que té un duplicador. Llavors sí que arribo a la glacera. Arribo a veure allà dalt de tot on hi ha el forat. Veieu el forat? Allò és el que es va desprendre. Hi ha gent treballant, hi ha gent de rescat. No, no hi ha persones. No hi ha persones. Hi ha drons que quan localitzen restes humanes, llavors baixa un rescatador amb helicòpter a recollir les restes. O sigui que res. Però encara estan rescatant gent, o només els 7 primers? Que queden trossos humans. Sí, no hi ha cossos. O sigui, hi ha més de 9 morts, no? Mira, de moment hi ha 7 morts. De moment hi ha 7 morts i 120 trossos humans per reconstruir. O sigui, de gent desapareguda. Hi ha 5 desapareguts, per tant, al final seran 12 morts. Perquè no contemplen trobar ningú en vida. This is my kingdom come. When you pull my key, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. Aquí les deixen els cotxes i comencen a pujar. Llavors, quan van a recuperar les repites coses, allò és que no va haver repites coses, però estava... Es van a quedar tots els parcs. Seguim la ruta del Tirol 2022. Avui passejant per les Dolomites, impressionant. Avui a cada port estem tocant el cel, això és una passada. Jo no havia vist un paisatge tan impressionant com aquest. Aquest és un món difícil on només és fàcil perdre. I ho estem vivint amb el BMW Motorrad Club Catalunya. Guardaràs les meves, camina sempre sense por de sentir. Calma i abaixa l'arma, perquè abans de la batalla cal conèixer qui t'ataca i mira qui t'acompanya, qui desapareix del mapa quan la cosa es complica. Al final tot és més simple quan reconeixes qui t'estima, sense condicions absurdes, més enllà de tots els dubtes. Quan sentis... És a dir, una imatge més que mil paraules, impressionant. Una passada. I la pena ho conquereixi tot. Senyors, Cortina d'Ampezzo, què? Impressiona o no? El meu amor i espera. Té la fama ben merescuda. Cortina d'Ampezzo, les Dolomites i els Alps.
Qui no hagi vingut mai a les Dolomites a fer rutes en moto, doncs que ho vingui a fer perquè fliparà. Esperes i desesperes, però recorda que les presses mai són bones conselleres. Costa tant contenir-se, Com estàs? perspectiva, que la pena és passatgera i no hi ha mal que duri sempre. Bene, bene. També el que portes dins. Bueno, Playeta per dinar, després de curvejar un bon tram. 3 hores portem de ruta, no? I no estem descansant, no? Que no? Estem... Bueno, però també hem fet molt... Hem d'anar a fer paradetes. Gela el cor Bueno, i la pena ho conquereixi tot. panines impressionants. El meu Boníssims. braç i el meu amor, i esperem que arribi el dia quan sentis que el món et gela el cor i la pena ho conquereixi tot. Doncs acabem de coronar un altre port. Això és espectacular, això de les Dolomites. Realment ens havien dit que era el millor del viatge, però com he dit en un altre cop en aquesta ruta del Tirol, la realitat ha superat les meves expectatives. És espectacular. L'skyline de les muntanyes que hi ha aquí, les formacions aquestes rocoses que són tan imponents, en directe no sé com es veurà a la pantalla, però en directe és espectacular.